Els avancem ara als 3 temes del dia. Avui hem seguit la pista de la roba usada que dipositem en contenidors. Estos treballadors d'una entitat benèfica buiden els seus contenidors una vegada a la setmana. L'any passat esta ONG va replegar 240.000 quilos de roba que després van vendre per a finançar-se. Ara els contarem per què estan d'acord amb la mesura de l'Ajuntament de València de retirar dels carrers els 500 contenidors que hi ha a la ciutat. Les ONGs estan d'acord amb la decisió de retirar 500 contenidors de roba usada dels carrers de València. L'Ajuntament només deixarà uns 70 i en instal·lacions municipals com ara mercats. Esta decisió té un perquè. Hi ha molts contenidors que en realitat són d'empreses que busquen el negoci pur i dur. Estos contenedores son de una ONG que no se saben quién son, no saben de dónde vienen. Gonzalo és un dels 4 treballadors de l'ONG La Casa Grande que tenen faena gràcies a la roba usada. Però sap que no tot és solidaritat. També hi ha empreses privades que deixen contenidors al carrer sense permís ni pagar taxes. 360.000 euros factura Jóvenes del Mundo i, a més, hi ha lladres. Y con el gancho ya lo sacan directamente. Y hay veces que vemos las bolsas todas con agujeritos. L'any passat replegaren 240.000 quilos de roba usada, 90.000 euros de facturació per a esta ONG amb un magatzem a Beniparrell. La nova proposta de contenidors els pareix bé, però puntualitzen. Uno, que el número de contenedores que ellos comentan de 50-70 nos parece un poco insuficiente a priori. Y dos, que confiamos que a partir del momento en que hagan retirar todos los contenedores, rápidamente decidan en qué emplazamiento vamos a seguir colocándolos. Un 10% d'esta roba va destinada a parròquies, l'altre 75% acabarà en Àfrica o països de l'est. La venen a 0,80 cèntims el quilo a majoristes. Amb aquests diners financien els seus projectes solidaris. D'eixida, a la solidaritat sempre se li posa un preu.